Bona tarda a tothom. Començarem aquest acte. El meu nom és Jordi Galí, sóc el president de la Societat Catalana d'Economia i he de dir-vos que estic molt content avui d'estar aquí per diferents raons. Primera, perquè és el primer acte que presideixo a la societat. Segona, perquè és un esdeveniment amb molta significació per la societat, el premi, el lliurament del Premi Catalunya d'Economia. També per la qualitat del guardonat i del seu treball. I finalment perquè veig que hi ha molta gent a la sala i això, òbviament, és un motiu de goig i felicitat. No? És potser el primer acte que fem que és bàsicament presencial. I això és algo que pensem promoure des de la Junta de Govern de la Societat, ho pensem promoure, que tot i que hi hagi sempre una possibilitat de poder seguir l'acte pel canal YouTube, volem encoratjar la gent que vingui i interactuï, etc., especialment amb un acte com aquest, no?, que té una significació personal important pel guardonat. Pels que no coneixeu la Societat Catalana d'Economia, la missió d'aquesta societat és la societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans i la seva missió és promoure la recerca en economia a les terres de llengua catalana i també la seva difusió. I això ho fem amb diferents mitjans, amb publicacions, conferències, seminaris. El mes de maig farem un gran congrés que fem cada dos anys, i també a través dels nostres premis. I un dels premis amb més història de la societat és el Premi Catalunya. Us llegiré breument dos punts de les bases del premi perquè sapigueu quina és la naturalesa d'aquest premi. La Societat Catalana d'Economia, societat científica membre de l'Institut d'Estudis Catalans, convoca el 17è Premi de Catalunya d'Economia per a la millor obra o tesi doctoral sobre l'economia de Catalunya i o les altres terres de llengua i cultura catalanes, publicades a partir del 1 de gener del 2019. Això es refereix a la convocatòria del premi que avui estem lliurant. L'objectiu del premi és reconèixer i estimular els esforços per la investigació d'alta qualitat en aquest àmbit. La dotació del premi és de 10.000 euros, dels quals 6.000 és per l'obra guanyadora i 1.000 per a les obres finalistes. El lliurament es farà en un acte acadèmic. El premi s'atorgarà durant el quart trimestre de 2022. El lliurament es farà en un acte acadèmic que inclourà una conferència a càrrec de la persona o persones guardonades durant l'any acadèmic 2022-2023. Per tant, aquest és, òbviament, l'estudi de l'economia catalana, és una dimensió important, no?, per a la Societat Catalana d'Economia, una que volem promoure, sempre amb el màxim nivell de qualitat i rigor. Molt bé, ara donaré la paraula al Xavier Ferriols, que va ser el secretari del jurat que va decidir sobre aquest Premi de Catalunya d'Economia 2022 i que ens llegirà l'acte del jurat. Perfecte, doncs bona tarda, passo a llegir l'acte. Acte de la reunió del jurat del 17è Premi Catalunya d'Economia 2022. El 10 d'octubre de 2022, a Barcelona, es reuneix el jurat del 17è Premi Catalunya d'Economia 2022 amb assistència de la totalitat dels seus membres: Eduard Arruga i Valeri, president; Xavier Ferriol Solà, secretari; Núria Bosch Roca; Judit Montoriol Garriga; Elisenda Balusier Hernández; Martí Parellada Sabata i Carme Poveda Martínez. Un cop constatat que tots i cadascun dels membres del jurat han examinat les diverses obres presentades i acceptades d'acord amb les bases, es procedeix a les successives votacions requerides, donant com a resultat que l'obra guardonada és,
Three Essays in Human Capital Formation, From Colonial Institutions in the Americas to Early Catalan Industrialization, de la que n'és l'autor Eric Gómez Aznar. En les deliberacions finals es coincideix en la qualitat científica d'aquesta obra que permet reavaluar el paper del capital humà en la industrialització catalana durant el segle XVIII i entre 1860 i 1930, en una variada mostra de localitats i per diverses ocupacions i classes socials. S'examina la influència de la situació prèvia a la revolució industrial i la rellevància dels coneixements adquirits al lloc de treball, on destaca també la contribució al debat sobre la influència de les institucions en la formació i transmissió del capital humà. Al costat de l'obra seleccionada han quedat finalistes del premi les següents altres dues: Language in Education, Language Skills and the Intergenerational Transmission of Language in a Bilingual Society, dels autors Ramon Caminal, Lorenzo Capellari i Antonio Di Paolo. I Political Independence and the Monetary Question, a comparison of the cases of Quebec, Scotland and Catalonia, de Xavier Quadras Morató. El premi es lliurarà en un acte de la Societat Catalana d'Economia que inclourà una conferència a càrrec del guardonat en data de terminar. Xavier Ferriol, secretari del jurat. Moltes gràcies, Xavier. I ara passarem a fer el lliurament de la placa, diguem que commemorativa d'aquest... Abans d'escoltar el guardonat, que òbviament és la principal raó per la que hem vingut tots, deixeu-me que digui quatre paraules sobre la seva trajectòria. L'Eric Gómez va néixer a Barcelona el 1980. Per una persona que estudia el paper del capital humà en el creixement, doncs potser no és de sorprendre, no sorprendrà ningú que tingui, que ell mateix ho practiqui, això de l'acumulació de capital humà. Té 8 títols acadèmics i ha participat en 40 cursos de formació, d'acord amb el seu currículum, i aquesta formació culmina amb el doctorat en Història Econòmica per la Universitat de Barcelona el 2021. És professor associat a la Universitat de Barcelona i a la UOC, i és autor o coautor de diferents publicacions, inclòs el capítol 1 de la seva tesi, que ja ha estat publicada, que ja ha estat publicat a l'Economic History Review. Ha fet nombroses conferències i seminaris per tot el món i ha obtingut dos altres premis per aquesta tesi: el premi Josep Manuel Blacua del Consell Social de la Universitat de Barcelona i el Thirsk Feinstein Prize de la Economic History Society. I a part d'aquesta vessant acadèmica, l'Eric té un altre vessant a nivell professional. Ell és el cap de serveis de desenvolupament empresarial i ocupació del Consell Comarcal de l'Alt Penedès. I bé, bàsicament això és una petita pinzellada sobre la seva trajectòria. I ara, Eric, si et sembla bé, ens pots il·luminar amb un resum de l'obra guardonada, la teva tesi doctoral. Moltíssimes gràcies a tots els assistents i moltíssimes gràcies a la Societat Catalana d'Economia per premiar-me. Veient els altres dos finalistes, les obres finalistes, que són per mi també referents de l'economia catalana, crec que el jurat va tenir segur enormes dificultats per triar, perquè crec que les altres dues obres són d'una qualitat excel·lent. Després, jo no era conscient, diria el president,
que tingués... És a dir, sempre m'havia format en base a necessitats, no era conscient que tingués 8 títols. És a dir, és el primer cop que me'ls han quantificat i sí, m'he quedat una mica jo també sorprès, eh? Però al final no, és una miqueta més de tenir els coneixements necessaris segons evoluciona la nostra societat i adaptar-nos a aquesta formació contínua necessària que no pas un fet de voler acumular títols. Bé. També... Estem a la fase d'agraïments. Jo, abans de tot, voldria agrair a la facultat, a la Universitat de Barcelona i, sobretot, al Departament d'Història Econòmica el suport que m'ha fet. I en concret a dues persones, que són el doctor Miquel Gutiérrez Poch i el doctor Julio Martínez de la Raga, que són els meus directors de tesi i sense els quals, evidentment, jo avui no estaria en aquest faristol. Val? A banda d'això, també vull agrair a la meva família el suport que m'ha donat durant tots aquests anys, al meu pare, al meu germà, a la Txell, a la Bruna i molt especial a la meva mare, que ja no hi és i que avui estic segur que estaria molt orgullosa de ser aquí i molt satisfeta. A banda d'això, un cop fet els agraïments, explicaré una miqueta l'estructura de la presentació que faré avui. Explicaré una miqueta la introducció al capital humà i els debats que hi ha sobre la història econòmica. Després em centraré en el segle XVIII, per després passar al segle XIX-XX, 1860-1930, i finalment acabaré amb unes conclusions i reflexions més generals. Bé, anem a la introducció. La idea d'aquesta tesi, és a dir, la motivació principal venia per fer una contribució a quin havia sigut el paper del capital a l'economia catalana entre el segle XVIII i el segle XIX. Perquè hi havia una pregunta que em feia, que era Catalunya una excepció dins d'una excepció? En quin sentit? Com vostès sabran, Catalunya és de les poques regions europees que té un procés d'industrialització, val? Que és seguidora inicial de la revolució britànica, revolució industrial britànica. Però aquí es donava també una paradoxa, és a dir, en el creixement econòmic modern, les teories de creixement econòmic modern, el capital humà és un factor imprescindible, però les primeres dades que teníem no corresponien a una regió que tingués alts nivells de capital humà. D'aquí l'excepció de l'excepció. Però també ens van dir, quan em donaven classe ja fa molts anys, doncs, la interpretació que havia fet el doctor Jordi Nadal, que al final és qui ha inspirat o que va inspirar la pregunta inicial d'aquesta tesi doctoral, no? Ell, en un discurs inaugural, que es deia El factor humà en el retard econòmic espanyol, el debat entre els historiadors, venia a dir, vosaltres esteu mirant, és a dir, les dades de 1860 són d'alfabetització, diu, potser estem mirant un indicador que no és correcte, potser no està reflectint un capital humà necessari per la indústria. I, per tant, ens hem de fixar segurament amb uns obrers, amb uns menestrals que tenien la capacitat d'adaptació a les noves tecnologies. Aquesta pregunta i aquesta explicació del doctor Nadal doncs no només m'ha inspirat a mi, és a dir, hi ha una altra, fa uns quants anys, una doctoranda, la doctora Celia Lozano, dirigida pel Benaul, va fer una aportació sobre la formació professional al segle XIX a Catalunya, inspirada, dit per ella mateixa, per aquesta hipòtesi que va plantejar el doctor Nadal. Capital humà. És a dir, què entenem per capital humà? Doncs entenem l'educació. És aquest factor que inclou l'educació, la recerca, la innovació, que permet que té un impacte sobre el creixement econòmic. Les primeres teories de capital humà són les que són de Sol, bueno, és un concepte que apareix des d'Adam Smith a altres clàssics del pensament, però el concepte més modern
apareixen Solow i Schulz. No? I després aquí tenim a Minzer i a Baker, que són dels primers economistes que intenten avaluar-ho amb una mena, ho avaluen segons el retorn que té la inversió en capital humà. Val? Cap a mitjans de a finals dels 80 i principis dels 90 comencen a aparèixer els models de creixement econòmic endogen, on el factor capital humà passa a ser un element imprescindible, doncs, de les teories de creixement econòmic modern. Perfecte. Què passa amb la història econòmica? Doncs amb la història econòmica tenim una gran dificultat. És a dir, tenim dades, però principalment la principal dificultat és que tenim, no tenim dades per contrastar aquestes hipòtesis, sobretot en períodes preestadístics. Val? I per tant, i és un debat que està molt obert. Inicialment, la postura, sobretot basat en les hipòtesis de treball de Minzer i de Baker, el que els historiadors econòmics minimitzaven el paper del capital humà en la primera revolució industrial. No? Les dades, sobretot controlades amb la variable alfabetització, la capacitat de saber llegir i escriure, donaven que l'impacte en la primera revolució industrial havia sigut gairebé molt baix o nul. Val? Hi ha una segona generació més que comença a partir del 2000 que amb noves metodologies, amb noves variables, comencen a dir, escolteu, nosaltres observem, sobretot per l'Europa occidental, que sí que hi ha efectes positius a molt més llarg termini. I darrerament hi ha una tercera postura intermitja, que el que diu és que hi ha grups qualificats que van permetre l'adaptació tecnològica, no? que se li diu capital humà de cua llarga, que seria la traducció en català. Fixeu-vos que aquesta última, estem parlant del 2010, està reforçant la hipòtesi de Nadal, de Jordi Nadal, gairebé 15 anys més tard d'aquell la postulés. Per tant, la idea d'aquesta tesi era analitzar la formació del capital humà a Catalunya des d'una perspectiva de la història econòmica en dos moments. Segle XVIII, val? Que utilitzarem la capacitat aritmètica, és a dir, la capacitat de saber sumar i restar, i per una altra banda, el període que va entre 1860 i 1930, que aquí sí que analitzarem l'alfabetització a nivell municipal. I per què el Catalunya és un cas molt, molt interessant? Primer, perquè, com he dit, és seguidor inicial de la revolució industrial, és a dir, és dels early followers. No? Per tant, tenim una zona d'Europa que és seguidora inicial i que permet contrastar, sumar-se a un debat que no només és un debat diguem, de l'estat espanyol, sinó que crec que és un debat molt més global. És a dir, les dades d'alfabetització de 1860, que són les primeres que tenim, que ens diuen que Catalunya té dades d'alfabetització molt modestes, val? En un projecte, no només s'inclouen dintre d'un debat que, dintre de l'estat espanyol, sinó que existeix un debat en l'àmbit internacional on Catalunya pot aportar si el paper del capital humà en aquesta primera revolució industrial i en els períodes previs va ser important o no va ser important. I a més, les noves metodologies permeten obtenir noves dades que, en un cas, que és el català, que és molt semblant al cas britànic per l'especialització en el textil. Per tant, els objectius que tenien aquesta recerca era contribuir a aquesta literatura acadèmica d'àmbit global, és a dir, en el debat internacional, i, per una altra banda, aportar noves dades quantitatives per potenciar aquest debat dintre d'aquesta paradoxa global. No? Per fer-ho, segle XVIII, aquesta part de la tesi es deia el capital humà a principis de la Catalunya del segle XVIII, age-keeping aritmètica en una economia canviant. Com hem comentat, ens trobem
que en períodes preindustrials hi ha una manca d'informació sobre quins nivells d'alfabetització existien. Val? En concret, torno a insistir en aquesta idea, les primeres dades d'alfabetització són de 1860 i mostra que els nivells eren molt modestos. Però a més, entre 1860 i el segle XVIII hi ha masses anys, perquè no estem al principis del segle XIX, no sols, estem ja passada la segona meitat. Per tant, això ho sabem els historiadors econòmics, hi ha massa espai temporal perquè hi han passat masses coses. Per tant, és interessant intentar obtenir un indicador del 18. Per tant, els objectius eren aportar dades sobre el capital humà de Catalunya en un període que es caracteritza per un ràpid creixement demogràfic i per una intensificació del sector agrari i de la protectorització. Aquí hi ha una sèrie de referents que són mestres en la matèria, que Pierre Vilar, Jordi Nadal, Torres, Valls, Marfany, que han fet grans aportacions en aquest àmbit. I per una altra banda, volem detectar els nivells de capital humà. Com hem dit, hi ha una especialització en la indústria tèxtil, val? Que aquí tenim les aportacions que va fer Benaul, l'especialització en la indústria d'indianes. Havia dit que havia explicat, diguem, la literatura prèvia d'aquests gegants de la nostra disciplina. Llavors, i en el cas concret de la indústria tèxtil, ja que era un sector clau de la revolució industrial catalana, no? I aquí els treballs de Benaul, d'Àlex Sánchez i de Thompson, entre molts d'altres, eh? Com calculem al segle XVIII la capacitat aritmètica, que és l'indicador que fem servir? Utilitzem una cosa que es diu agekeeping i que es troba a tot el món en diferents períodes del temps. Això que vostès veuen aquí és el cens d'Espanya de l'any 1877. Si vostès es fixen, hi ha uns pics a la declaració. Això ve provocat perquè quan tu no saps sumar o restar, val? Tens una tendència natural a arrodonir els números en 0 i 5, que és el que estem veient en aquest. Això té una base biològica. Val? Aprenem a comptar amb els dits. 5 i 10. I llavors, a l'Anglaterra del segle XVIII trobem això, a l'Espanya de 1877 trobem això, a la Índia del 1930 trobem això i al Sudan dels anys 60 trobem aquest efecte, no? Quan no se sap sumar amb precisió o restar amb precisió l'edat, hi ha una autodeclaració d'edat que a 35, 40, 45. I aquest fenomen, aquestes puntes que veuen, les poden trobar en tots els padrons. Què és el que fem? Nosaltres l'apliquem en aquest cas en els padrons de població de Catalunya disponibles del 18. Val? Són padrons. Val? No, és a dir, són els padrons de vora 1720. Són padrons que es van elaborar per després fer el cadastre, però no, quina diferència tenen respecte al cadastre? Que recullen tota la població, és a dir, els nens, les dones i inclús la població absent. Són una font molt fiable. I aquí trobem els padrons que treballem. Veuen 13 municipis, s'ha de ser prudent perquè evidentment només tenim 13 municipis, val? Que sumen gairebé 14.000 observacions. Els economistes que treballen a finals de segle XX o principis XXI, 14.000 observacions són molt poques. Per als modernistes és una barbaritat, val? És a dir, són moltíssimes. Ja són, treballem amb aquests padrons, s'han picat, s'han traspassat, i cobrim 10 dels 12 corregiments que hi havia a l'època.
i podem veure poblacions rurals, poblacions urbanes i que van del nord al sud del país. I aquests serien els resultats. Val? Em permetran? Aquí tenim l'índex ABCC. Què és l'índex ABCC? Perquè ens entenguem, és una conversió lineal de l'age-keeping. Si l'índex és proper a 100, significa que tota la població té capacitat aritmètica. Quan és més proper a 0, vale, significa que menys capacitat aritmètica hi ha a la població. Veuen que els valors varien des dels 60 als 90, vale? I aquí veuen a la població que té la població que... No hi ha... Aquí ens podem trobar ciutats molt grans, amb 4.000 habitants, amb índex alt, però també ens podem trobar pobles d'uns 300 habitants que també tenen índex elevats. Una de les característiques que sembla bé, una certa correlació, és aquells municipis que independentment del tamany que tinguin, el gruix de la circunferència el que ens diu és el pes de l'activitat no agrària. Quan més gran és la circunferència, menys pes tenen les activitats agràries. I això sí que sembla ser que aquells municipis amb menys activitats agràries doncs tenien millors nivells de capacitació aritmètica. I aquest és el gràfic que confirma això. Per una banda, què veiem aquí? Sector d'activitat, primari, secundari, terciari, primari, secundari, terciari, i en el secundari hem desagregat el textil per la importància que tenia en el període. Entorns urbans, entorns rurals, entorns urbans. I en aquesta banda el que veiem és s'utilitza una conversió internacional que es diu HISCO, que és, depèn de la professió que tenien, se'ls assigna un nivell de capacitació, no? Des dels treballadors sense cap tipus de formació fins a l'alta formació. El que trobem, i aquí és interessant, és que en els entorns urbans hi ha major formació que en els entorns rurals. Aquest gap, per exemple, no existeix per Castella en el segle XVIII. És a dir, en el cas de Catalunya sí que existeix. Evidentment, com era lògic, sigui urbà o rural, quan major és la formació, millors nivells de capacitació. Però la cosa més interessant segurament és que aquest gap, si ja sigui urbà o rural, en el textil, no és, tot i que hi ha diferències, no són tan elevades. Per tant, en els entorns rurals on hi havia indústria textil, trobem nivells de capacitació aritmètica més elevats que de la mitja. I això, per als efectes que pot tenir sobre la protoindustrialització, és força interessant. Aquí ho tindríem segons la classe social. Aquí s'utilitza el HISCLAS, que és un altre estàndard. I, com era d'esperar, tenim les èlits, doncs tenen nivells alts, però la part més interessant és que els menestrals, perquè ens entenguem, aquests artesans són els que tenen els nivells més elevats. I, evidentment, a partir d'aquí doncs van baixant en base a la classe social, on els jornalers serien els que menys tindrien. I en els àmbits rurals, que hem dit que hi havia menys nivell, hi ha una dada que sí que és molt interessant. Són els drets de propietat de la terra. Hi ha un diferencial de més de 16 punts entre els propietaris, és a dir, el que té el propietari del mas, i els jornalers. Però hi ha una característica del cas català, que és que aquí fiquem els menestrals, és a dir, aquells que accedeixen a un contracte més estable d'usufruit de la terra, és a dir, els rabassaires, i tenen nivells molt més elevats. Aquests nivells són equiparables als estàndards europeus del període, i això es troba a tota Europa. Els propietaris agrícoles tenien molt més nivell que els jornalers, com era d'esperar,
I, evidentment, en el cas català, potser el més interessant és que l'accés a un usufruit de la terra més estable també està incentivant uns nivells de capital més elevat. Per tant, els resultats globals ens diuen que Catalunya, a principis del 18 i finals del 17, jo crec que això també és interessant perquè estem mirant una foto fixa, però en un cens tu tens generacions que arriben fins als 80, fins 70 anys enrere. Per tant, estem parlant també del final del 17 i lliga amb tota la literatura que diu que el desenvolupament econòmic català té bases en el segle XVII, prèvia a la Guerra de Successió, i després que en determinats estaments professionals, sobretot els dels tèxtils, tenien nivells equiparables als del nord d'Europa i, per tant, haurien pogut facilitar la implementació de la revolució industrial, sobretot l'adaptació tecnològica. I ara passarem a què passava entre 1860 i l'any 1930, no? Aquest trencaclosques de l'alfabetització catalana. Bé, aquí ens trobem amb la paradoxa de que en aquest període Catalunya ja podem parlar obertament de revolució industrial, de fàbriques, i tenim uns nivells a nivell provincial, que són les dades que teníem, molt baixos, i el que intentem és fer una anàlisi descriptiva del que ha passat entre 1860 i 1930 a nivell municipal, que era el primer cop que es feia. Llavors, per això analitzem a nivell els 946 municipis catalans entre aquests dos períodes, que és un període de gran industrialització. Tots aquests autors són referents en aquest àmbit. I, per una altra banda, volem contribuir, més enllà de veure què està passant, en aquests possibles determinants històrics que han afectat el capital humà, però en un major nivell de desagregació territorial. Per fer-ho, què utilitzem? Aquí ja utilitzem els censos de població, és a dir, ja recull tota la població d'un territori per tres anys, 1860, 1900 i 1930. Per què aquests tres anys? 1860 és el primer any on tenim dades, per tant, és l'inicial. Per què l'any 1900? Perquè entre 1860 i l'any 1900 opera a nivell estatal la llei Moyano, que és una llei d'educació, val? Que diu que estableix els criteris comuns que han de tenir a nivell d'alfabetització, però que delega és a dir, el finançament als municipis. Val? I entre 1900 i 1930 hi ha un canvi a la llei, és a dir, ho assumeix el Ministeri d'Instrucció Pública, que el que fa és centralitzar els recursos. Totes dues lleis són igual en l'aspecte de continguts, són molt similars. Són l'educació només es pot fer en castellà, no dona espai al català, i serien com, perdonant l'analogia, com lleis huers del període. No? L'única diferència que tenen, diguem, és el finançament. Una, no té partida pressupostària i, per tant, campi qui pugui, finança't com pot, i l'altre el que té és el finançament, diguem, estatal. No? I ho fem calculant el percentatge de població alfabetitzada, que és això, la gent que sap llegir i escriure. I ha requerit un procés d'homogenització. L'any 1860 ja hi havia prop de 2.000 municipis a Catalunya i ara en tenim uns 46, i per tant el que hem fet és, o el que he fet en aquest cas, homogenitzar aquests municipis. Poso un exemple. El meu municipi, Cervelló, existia, però no existia la Palma de Cervelló, és a dir, formava part de Cervelló. Per tant, en aquest cas s'han tingut que agrupar, no? I al revés, no? Jo soc del poble de Sant Andreu, del districte de Sant Andreu, que en aquest cas sí que existia, però que a partir de l'any 1900, de principis de finals del segle XIX, es va agregar a Barcelona i, per tant, no existia. I aquest és el mapa resultant. Clar, la primera impressió quan el veus és que no trobes, o almenys no trobava, cap pauta geogràfica
o que pogués una mica explicar els resultats, no? Sí que trobem, per exemple, és a dir, quan més fosc, més nivell d'alfabetització, quan més claret, menys. Hi ha una concentració a Barcelona, a la Costa Brava i a l'Alt Empordà, veiem que també la zona de la Vall d'Aran en té molta, però per exemple, al sud, la zona de Tortosa, té nivells molt baixos, no? I aquí, Laureà Figueroa, que és l'introductor de la pesseta a Espanya, no? Abans de ser ministre, el que molt poca gent sap és que va ser inspector d'educació. I ell l'any 1841 va tenir que anar a inspeccionar la província de Barcelona. I va publicar unes memòries l'any 1845, encara no havia tingut el seu recorregut polític, diguem, important, i ell, l'any 41, el que deia, el que observava, dues coses, que els municipis que tenien regadiu tenien majors nivells de capital humà i els municipis industrials també tenien major nivell de capital humà. Tot i així, implicava dos riscos, també us deia, que és en el cas del camp que els fills dels jornalers per costos d'oportunitat no hi anessin i en el cas dels industrials el mateix, no? Que la fàbrica doncs, fes que per costos d'oportunitat els nens hi anessin. Si això ho mirem a nivell de... En el cas del regadiu és petit tot i les dades que tenim no acabo de veure. Però haurem de veure què passa en el cas industrial. Això és 1860, aquí li incorporem les dades de la xarxa escolar del segle XVIII. I aquí el que comencem a observar és que els municipis més foscos havien tingut, en gran majoria, una escola operativa al segle XVIII a un radi de menys de 5 quilòmetres. Per tant, sembla ser que l'herència de l'antic règim és més important del que pensàvem. Però això passa a Espanya i passa a Europa. I aquí incorporem, no tenim les dades exactes pel mateix any, però per 1861 sí que tenim un cens industrial, que és el de Jiménez i Tet, i ubiquem les fàbriques que hi havia a Catalunya en aquell moment. I el que trobem també és que aquests municipis més foscos, diguem, amb més afectats, sembla ser que tenien factoria. Per tant, la relació entre indústria i educació sembla ser més complexa del que havíem previst. Aquí ja veiem el 1900, veieu que Catalunya es va tenyint de vermell. Aquí no es veu, però en aquest període 1860-1900 tenim les colònies industrials, i els municipis que en tenen colònies industrials són dels que augmenten més, i això és la foto en 1930, quan ja Catalunya ja està totalment o plenament vermella. No? Però aquesta és l'evolució que a nosaltres ens interessa. Ley Moyano i Ministeri d'Instrucció Pública. No? Què diu aquest gràfic? Ens indica l'evolució dels municipis, no? Com creix, a dir. I aquí trobem una cosa molt curiosa durant la Ley Moyano. Dic curiosa perquè la tendència a l'estat espanyol, que és la publicació de Beltrán Tàpia, és que aquí veiem, a Catalunya veiem certa convergència, mentre que en el cas d'Espanya el que veiem és una divergència. Què significa això? Que en el cas d'Espanya els municipis que sortien en una posició de capital humà inicial més positiva tenen un avantatge que fa que augmentin més. En el cas català, el que trobem és una reducció de les desigualtats. Per tant, tot i que no hi havia finançament o partida pressupostària, sembla ser que els ajuntaments estaven intentant proveir d'educació a la seva població. En la segona gràfica, que ja és la centralització, doncs sí, aquí ja sí que hi ha una convergència molt clara,
però aquesta ja és la tendència que s'esperava amb la, del fet de dotar una llei de recursos. Quan té recursos la pots aplicar, si no té calés, el 19 o ara, poca cosa podràs fer. I això seria el cas de l'evolució de la taxa de l'evolució femenina. Per tant, en nivells inicials molt pitjors, es va tenyint de vermell, i aquí sí que no hi ha una divergència respecte al cas espanyol. Els municipis sembla ser que no estaven proveint d'educació femenina, i a partir de la creació del Ministeri d'Instrucció Pública sí que trobem la convergència. Per tant, en un moment on l'escolarització no és obligatòria, sembla ser que el procés d'industrialització podria haver augmentat la demanda d'escolarització i comportar un augment de l'oferta educativa. També ens suggeriria que l'alfabetització en un entorn laboral podria haver estat més complementària del que havia suposat. Això és la línia que defensava Nadal i posteriorment Rosés i després altres autors, per exemple, l'Atlas de la industrialització catalana de Nadal, Benaul i Sudrià, doncs ja també tenen un capítol que parlava del paper de la Junta de Comerç. No? I aquí sortiran noves línies d'investigació futures, no? Que per exemple hem vist que els determinants de l'antic règim, el cas de l'escola amb el segle XVIII és claríssim, les colònies industrials, això de que alfabetització i industrialització siguin clarament puguin estar correlacionades, el tema de la propietat de la terra i les jurisdiccions de l'antic règim. I a modo de conclusions, la principal aportació és que ara tenim un indicador de capital humà per Catalunya en un període preindustrial, que és un període de gran dinamisme econòmic. No? I després que el capital humà a Catalunya, en aquest període preindustrial, es trobava amb una bona posició en determinades activitats equiparables a les del nord d'Europa, fonamentalment en les que van precedir la industrialització. És a dir, les activitats tèxtils, les activitats productoindustrials tèxtils, tindrien nivells de capital humà equiparables al nord d'Europa. Després, l'altra gran contribució és que presentem l'evolució de l'alfabetització catalana entre 1860 i 1930 des d'una perspectiva espaial, i els municipis donen informació que complementa la versió que teníem de les dades provincials. És a dir, jo crec que la província, i sobretot en el cas de Barcelona, estem parlant, no seria la millor, diguem, representació, és massa heterogènia, i quan ho veiem a nivell municipal, doncs la història canvia. Aquí tenim una evolució que contrasta amb l'observada pel global espanyol en el mateix període, per tant, molt interessant, i per tant això ens indica que també hem de veure què ha passat en els primers, en els períodes anteriors i en les primeres etapes de la industrialització de l'antic règim. Per tant, com observacions finals, destacaríem, 1, que el capital humà és un factor necessari pel desenvolupament econòmic a llarg termini. Això ho sabem des de les teories dels models de creixement endogen, però sembla ser, o el que estem obtenint, és que per períodes anteriors també podria haver estat així. No? Això implica també la importància en inversions en el factor humà, no? Per adaptar-se als canvis tecnològics. A nosaltres ens agraden molt les inversions físiques, no? És a dir, amb infraestructura física. Ho veiem en els pressupostos, no? Ara les possibles demandes, totes estan vinculades a aquesta infraestructura física. És important, evidentment, però les inversions en educació, en recerca, en I+D, són també molt necessàries per garantir un creixement sostenible a llarg termini i potser no surten tant a l'agenda pública. No? I això també implica garantir un accés, com hem vist, un accés homogeni sense desigualtats a l'educació. No? Perquè si només es accedeix a l'educació certs col·lectius, doncs el que fem és una divergència que no permet un desenvolupament sostenible d'un territori. I finalment, això no només és un tema de l'escola, és un tema que a vegades els pares i mares derivem massa amb l'escola, no és només l'escola, és a dir, la família té, i aquí ho hem vist, no? També les empreses, els entorns no,
de formació laboral són importants i també hi recordo, no hem dit això, però per exemple, la inversió en I+D de les empreses de Catalunya o d'Espanya és de les, està molt per sota de la mitjana de l'OCDE i per tant no només no és que no surtin en el debat públic, sinó que en temes d'inversió empresarial, és a dir, del sector privat, també estem molt per enrere. No? Per tant, Catalunya crec que té moltes possibilitats, no? Però hem d'intentar que aquest discurs que tothom està d'acord que hem d'invertir en educació, no? I que tothom està molt, realment es plasmi i sigui una realitat. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Eric, per una presentació excel·lent. Ara passarem al torn obert de paraules i pregaria a qui vulgui fer alguna pregunta al guardonat sobre aquest treball, sobre les seves implicacions, etc. Si us plau, que aixequi la mà. L'Albert Carreras. Moltes gràcies. Moltes felicitats. És un goig conèixer una nova tesi d'història econòmica amb bona formació econòmica al darrere sobre un tema que puc donar testimoni de que és tal com l'ha presentat al començament. Hi havia una paradoxa que se li havia de trobar alguna resposta i aquesta paradoxa semblava molt difícil de resoldre. Pel que he entès, i és el que m'interessa preguntar, què se'ns havia escapat fonamental? No reconèixer el paper de l'escola, de les petites escoles de cada poble al segle XVIII? No reconèixer que hi havia un nivell d'alfabetització, coneixement numèric, que potser s'havia transmès fora de les escoles, perquè cada vegada que es mesurava no donava aquest resultat i ha calgut torturar adequadament les dades perquè anessin donant una informació, cosa que és el mèrit que té això. Però quin element, diguem, intuïtiu de coneixement se'ns estava escapant durant tantes generacions, de fet? Gràcies per la pregunta i més per una persona que és un referent en la història econòmica d'aquest país. Jo crec que no s'ho estava escapant res, ho dic obertament. Jo he començat citant a Jordi Nadal. El Jordi Nadal no tenia les dades, però sí tenia l'olfacte de saber el que estava passant. Val? Llavors, ho he comentat, la principal dificultat és poder obtenir dades per valorar el que estava passant en períodes preestadístics. No? Afortunadament, les ciències econòmiques i tota la ciència millora, apareixen noves metodologies i ens permeten obtenir indicadors que poden reforçar i allò, al final jo només m'he pujat a espatlles de gegants, perdoneu. I crec que el Jordi Nadal, però també altres autors, i torno a dir, és a dir, jo crec que el capítol és de l'Ari Sánchez, aquest concret de l'Atlas Industrial, no estic segur perquè no, ja ho intuïen de que eren els possibles els treballadors, és a dir, sobretot els que venien dels gremis, no, els que podien incentivar això. I respecte a l'adaptació tecnològica, i respecte a l'any, amb les dades de 1860, clar, aquí el tema és que s'havia de picar, és a dir, s'havien de treballar a nivell municipal. Ho he comentat, és a dir, en el 18 estem treballant amb els corregiments, el 19 estem treballant en província. Clar, no és el mateix Berga que Barcelona. Igualada que... Avui, que no, que jo no ho sé, és a dir, Sitges, per ficar un exemple, no? Per tant, treballar les dades amb un major nivell de desagradació ens ha permès doncs, veure coses que no veiem. Però això a Catalunya, a Itàlia o en altres regions. No? És a dir, aquí al final és un treball, jo simplement m'he pogut beneficiar del treball previ dels altres historiadors econòmics. Jo simplement dono un pas més perquè espero que en el futur altres historiadors econòmics doncs, també
ens donin una imatge més clara i més diàfana de la que tenim actualment. Una altra pregunta? Bueno, enhorabona per aquesta tesi excepcional. I volia una mica afegir alguna cosa. Segurament el comprar i vendre està connectat amb el mercat. És un dels elements que t'obliga a saber de números. No? I això, diríem, podria lligar tant amb els treballadors industrials com amb els pagesos propietaris, que com estan en contacte amb el mercat, doncs necessiten saber comptar i saber llegir i escriure. Què en penses? Sí, és a dir, aquí el que es veu és que quan el fet, és a dir, l'age keeping també és un indicador de, o penso que és un indicador de monetització de la societat, no? Per tant, quan més implicació tens a l'hora de comerciar, doncs més necessitat tens d'aprendre a sumar i a restar, no? Això es veu clarament aquí, no? És a dir, amb els traginers, és a dir, tenen nivells altíssims de capacitació. En el cas de l'agricultura, tot i que aquí no, és a dir, som molt més prudent a presentar-ho, quan els agricultors que fan regadiu tenen més nivells de capacitació aritmètica que els que fan secà. Per què? Perquè el regadiu és un producte molt enfocat cap al mercat. Amb això totes les indicadors semblen anar en aquesta línia. Potser per època no, és també el floriment del moviment sindical i dels ateneus. I a quin element d'influència pot tenir aquest efecte? Perquè també les comunitats de regants també generen alguna, no només una activitat corporativa, per dir-ho d'una manera, sinó també generen activitats culturals associades a tot això. Quin element pot tenir en aquesta formació informal que li dona una base més de major alfabetització a aquests perfils, especialment vas dir que els perfils de treballadors del tèxtil. Per al període, sobretot el 1860-1900, que és un canvi qui pugui, no? És a dir, que els municipis estan intentant donar, evidentment ja es detecten que hi ha una sèrie d'institucions diverses, el moviment obrer, el moviment anarquista, la pròpia Església Catòlica, que intenten donar educació al marge de la xarxa escolar. No? I és més, a la presentació de l'exposició al Congreso de los Diputados de la llei del 1900, és a dir, el propi ministre cita el cas de la província de Barcelona i diu, és a dir, a la província de Barcelona hi ha més de 3.000 escoles, i cita el moviment anarquista, el moviment obrer, que estan donant educació i que nosaltres no estem controlant, no? I això també, aquesta voluntat de centralitzar la posterior. Això crec que ara mateix no, és a dir, s'haurien de fer les regressions oportunes i els càlculs oportuns, però quan s'ha fet, per exemple, amb temes de capital social i el moviment cooperativista, sí que hi ha una correlació positiva. Jo crec que en el futur, quan avançant en aquesta línia, trobarem que hi ha una correlació entre institucions informals, moviment obrer, sindicats, i els moviments de contrarreforma, particularment de la pròpia Església, que fan que expliquen aquesta tendència convergent de convergència que no es troba en el cas de la resta de l'estat espanyol. I després, a l'any 1900, tot i que estigui centralitzat, tenim iniciatives com la Mancomunitat, els moviments de renovació pedagògica, que evidentment també deuen tenir el seu impacte. Moltes felicitats a l'Eric per aquest premi i per l'explicació tan fantàstica de la tesi que ens ha resumit molt bé amb aquest PowerPoint. Jo volia fer una pregunta en relació a que la història, no, també ens ensenya, també ens ajuda, no, a avançar com a societat
I em quedaria amb les conclusions que ens ha fet l'Eric de la seva tesi, no? Sobre el capital humà, sobre l'educació, també l'inversió en educació, sobre més enllà de l'escola, no? Que hem de proporcionar una educació accessòria. Jo faria un paral·lelisme del seu estudi dintre de la meva ignorància, eh? Però m'ha fet rumiar, m'ha fet pensar que estem també ara en un canvi de paradigma també semblant arrel de la Covid-19, arrel de la manera de relacionar-nos també les empreses, les persones, i que ha vingut doncs, una sèrie d'eines com la digitalització també que han vingut per quedar-se en aquest sentit. I arrel d'aquestes conclusions, crec que d'aquest estudi també ens podem extrapolar-lo amb la societat actual, el fet de que potser també entre administracions públiques, empreses, no? I nosaltres mateixos, no? Com a ciutadans, hauríem també doncs, d'incrementar aquesta formació, aquesta educació, perquè tota la societat pugui tirar endavant amb un canvi de paradigma que ha sigut doncs, la Covid-19. I no sé si l'Eric estaria d'acord amb això o si ens podria fer la seva reflexió. Gràcies. Jo crec que vivim temps molt accelerats de canvi, és a dir, d'un canvi tecnològic molt ràpid, és a dir, poso un exemple, eh? Jo sóc professor de la UOC, nosaltres vam plantejar l'examen a principi de curs, és l'examen final, per dir-ho manera, és un examen d'assaig, per dir-ho d'alguna manera, i l'altre dia vaig entrar al xat GTP aquest i li vaig fer l'examen i em vaig espantar. I a més, és indetectable. Actualment. No dic per treure excel·lent, però si l'alumne o l'alumna és una mica espavilada, pot aprovar sense problemes. Val? Perquè, i em va fer l'examen en menys d'un minut. Per tant, vivim temps d'acceleració molt ràpida. I crec que Catalunya, parlo de Catalunya perquè és el que conec, suposo que deu ser en altres zones, sobretot des de l'administració local, s'està fent un esforç molt important d'adaptació aquestes noves realitats. També des de l'Estat i des del govern autonòmic, però l'educació, canviar un pla d'educació és molt lent. És a dir, o és massa lent pels moments de transformació tecnològica que estem visquent. No? I jo sé que les diferents administracions locals estan fent, des de la Diputació, els Consells Comarcals, la pròpia Barcelona amb el Cibernàrium, és un exemple claríssim de política que intenta adaptar-se aquesta realitat canviant i ofereixen una sèrie de cursos no, és a dir, que s'escapen dintre d'aquesta formació més reglada, tot i que sigui reglada, i que segurament els historiadors econòmics d'aquí 100 anys o 150 anys s'hauran d'empescar de com homogeneitzar-la i valorar-la. No? Però crec que l'actual Catalunya està fent esforços molt interessants per adaptar-se al canvi tecnològic. És una opinió personal que se m'escapa una miqueta més, però aquesta és una més per la meva experiència laboral. Si puc fer una pregunta, sí. Tornant una mica a la teva tesi. Entenc que un dels reptes quan s'estudia el vincle entre acumulació de capital humà, industrialització o creixement econòmic és el fet de que pot haver-hi una causalitat que van les dues direccions, no? I això tu, a la teva tesi, ho comentes en diferents llocs. No? Aleshores, per tant, el repte d'identificar la causalitat que va de capital humà a industrialització, jo crec que es podria assolir si, i potser ho fas, tu, en els teus treballs, explotant la diversitat geogràfica en el nivell de capital humà, utilitzant les teves mesures, i veure fins a quin punt això té capacitat explicativa del creixement posterior o de la taxa d'industrialització posterior. No? I fins a quin punt, una vegada tenint en compte els factors que sempre se'ns ha dit que van ser molt determinants, no? Com el factor geogràfic, la proximitat als rius, etc. No? No sé si aquest és un aspecte que tu has analitzat. És una línia de treball que s'està desenvolupant, estic totalment d'acord. Aquí hi ha dues coses. És més fàcil entre 1860 i 1930 perquè tenim més dades i som
diguem, tenim una cobertura territorial de tots els municipis i més difícil pel 18, no? Que és la, és, aquest, és un dubte que sorgeix no només a Catalunya, sinó és un debat a nivell internacional, no? De què és primer, l'ou o la gallina, no? I jo crec que en els propers anys, i no per mèrit meu, és a dir, jo hi col·laboraré, però hi ha gent molt, molt potent que també està treballant aquest tema no només a Catalunya, sinó a tot l'estat espanyol, que crec que en els propers anys podran aportar una clarificació en aquest aspecte, no? És a dir, al final el que sí que trobem és que es genera un cercle virtuós, no? És a dir, que aquells llocs on hi ha estructures protoindustrials, hi ha demanda de capital humà i sembla ser que algú, en un sistema no educacional, no formal, s'està intentant donar, i en el cas del 19, doncs el mateix, no? Que allà on hi ha indústria sembla ser que es genera aquest dinamisme positiu. Aquí també s'hauran de controlar la variable de les migracions, que és segurament on tenim major dificultat, no? Perquè el 1860 ja tenim zones industrials que estan en períodes de desindustrialització, en zones i clar, si hi ha capital humà format, al final els moviments migratoris el que veiem és que van allà on poden tenir oportunitats, no? I això s'ha fet més per Galícia que no pas per Catalunya, però sembla ser que aquesta serà una altra variable que ara mateix ens costa controlar, però que tindrà també un impacte important en el desenvolupament dels nivells d'alfabetització. Agrair a l'Eric, primer felicitar-te un cop més, agrair-te la teva presentació, i agrair-vos a tots vosaltres la vostra presència.